Després va vindre Aristòtil. Va néixer el 384 i va morir el 322 abans de Crist. I Aristòtil va ser qui va dir els quatre elements. Foc, aire, aigua, terra. Rutherford va néixer l'any 1871 i va morir l'any 1937. Ell va dir que l'àtom no era com tots deien. Thomson va néixer el 1856 i va morir el 1940. Ell va dir que l'àtom estava carregat positivament. Són els nuclis que tenen